placer darles la bienvenida a esta primera conferencia de este nuevo ciclo, en mi condición de recién llegado director del CLAC. Es una iniciativa, digamos, ideada por Laura Freixas, pero que realmente se trata de una idea ya subversiva en estos tiempos que vivimos y debería ser muchísimo más normal, porque realmente tener la suerte de vivir en una cultura que habla como mínimo dos lenguas, como son el catalán y el castellano, evidentemente tiene una influencia determinante en la configuración de una literatura. Y la literatura castellana y la catalana no han vivido de espaldas una a la otra, como a veces ha intentado imponer desde un punto de vista político, incluso educativo, de una forma absolutamente forzada, sino que inevitablemente han tenido una relación, digamos, de diálogo crítico muy fértil a lo largo de muchos años. Yo creo que una de las intenciones de Laura Freixas con este ciclo es poner de manifiesto eso, además incidiendo además en un diálogo entre escritoras y escritores, y por tanto creo que es una iniciativa que incluso podría tener una continuación a través de los géneros. Por ejemplo, pensaba hoy en la poesía. Yo creo que la poesía catalana y la castellana hay también un diálogo muy fértil que normalmente no se pone de manifiesto o no se estudia, pero hay allí algunos asuntos muy interesantes y muy estimulantes. Laura Freixas es una escritora de larga trayectoria, con experiencia en el ámbito de la ficción, en el ámbito de la escritura autobiográfica, en el ámbito también de la crítica y del ensayo, y es quien, como decía, ha diseñado este ciclo de conferencias en que un escritor va a hablar de una obra en la otra lengua que le ha influido particularmente. Hoy tenemos con nosotros a Lluís Maria Tudó, uno de los escritores también con una amplia trayectoria, escritor en lengua catalana, que nos va a hablar de una obra que ha sido importante en su obra de la literatura castellana, como es Nada, de Carmen Laforet. Sin más, les dejo con Laura Freixas, que presentará de un modo más detallado al conferenciante. Muchas gracias. Presentaré el conferenciant d'avui, Lluís Maria Tudó. Lluís Maria Tudó va néixer a Barcelona l'any 1950, va estudiar Filologia francesa a França i a Barcelona, ha ensenyat a la Universitat de Barcelona des del 1975 fins al 1993, quan es va passar a la Universitat Pompeu Fabra, on ara és professor emèrit. Ha publicat nombrosos articles sobre literatura i traducció, ha traduït al català i al castellà autors clàssics francesos com Molière, Flaubert, Maupassant i Nerval. Ha publicat diversos relats i 7 novel·les, quasi totes traduïdes per ell mateix del català al castellà o escrites simultàniament en totes dues llengües. Ja veieu que és molt adient pel cicle que comencem avui. Va rebre el Premi Josep Pla l'any 2006 i jo vull dir dues paraules sobre 3 novel·les seves que m'han agradat molt. La primera és El joc del mentider, que és un retrat de la Barcelona eufòrica de finals dels anys 70 a través de 4 personatges, i és una novel·la epistolar sens dubte molt influïda, com a bon francòfil que és, per aquesta gran novel·la epistolar que és Les liaisons dangereuses, les amistats perilloses de Laclos. L'altre llibre seu que em va agradar molt i que el cito molt i el faig servir molt en tallers sobre diari íntim, com un que començaré la setmana que ve, que faré la setmana que ve aquí a l'Ateneu de Barcelona, és El mal francès, que és una idea molt original, és el seu diari autèntic d'un any molt important de la seva vida, quan ell en tenia 20, que després, als 40 anys, el reprèn i el transcriu intercalant-hi comentaris, per tant són 2 edats de la vida. I l'últim, que l'acaba de publicar fa pocs mesos, es diu L'últim mono,
i parla del mono en el sentit de l'abstinència de l'heroïna i també d'un personatge o de diversos personatges. I en el trasfons de la novel·la crec que, entre altres coses, hi ha també un retrat de Barcelona i una certa elegia per la Barcelona que ja no és, i una reflexió que em sembla molt interessant sobre la família. Bé, però ara serà ell que ens parlarà de la novel·la Nada, de Carmen Laforet. Moltes gràcies, Laura. I rectifico una miqueta, perquè tal com li deia la Laura fa un moment, m'ha sortit la conferència una miqueta, i ja m'excusaran, una miqueta egocèntrica. I jo què sé, parlo més de mi i de com hi he escrit i de com vaig llegir que pròpiament de la novel·la. Però, en fi, espero que els interessi, de qualsevol manera. Doncs sí, quan la Laura em va explicar el seu projecte de conferència sobre genealogies creuades i em va convidar a participar-hi, vaig pensar 3 coses. La primera, que aquella invitació era un honor, perquè de fet la Laura i jo ens coneixem relativament poc i en qualsevol cas no crec que sigui una persona donada a l'amiguisme. La segona, que aquella combinatòria era una idea molt bona, aquest joc d'influències entre llengües i gèneres, català, castellà, home, dona. I la tercera, que, sentint-ho molt, jo no era una persona adequada pel cicle, perquè segons la combinatòria proposada, a mi em tocava triar una escriptora dona i en llengua castellana que hagués influït en la meva carrera literària. I després de rumiar-hi una mica, de fet no calia rumiar gaire, vaig pensar que aquesta figura no existia, perquè jo ho sento molt, com la mateixa Laura, i almenys d'adult, he tingut una formació més aviat afrancesada. I els meus autors de referència són majoritàriament homes. Què hem de fer? Són Proust, el primer de tots, i després, què sé jo, Stendhal, Flaubert, André Gide, i si canviem de llengua, però no de gènere, entre els catalans, Josep Pla, el primer de tots, naturalment, i Terenci Moix, amb moltes limitacions i restriccions, que miraré d'explicar una miqueta més endavant. I en castellà, de jovenet, em fascinava Delibes, i una miqueta més endavant, Clarín, Galdós, Cervantes, naturalment, i en altres llengües, Dickens, John Irving, Henry James, Stevenson, i si canviem de gènere, he sigut un lector apassionat de Madame de Lafayette i la seva princesa de Clèves. M'agrada moltíssim Colette, conec bastant limitadament Virginia Woolf. Fa anys que em vaig entusiasmar amb un llibre que es deia Le Piccole Virtù, de Natalia Ginzburg. Fa poc el vaig llegir una altra vegada i em va agradar moltíssim. I en català i en femení, naturalment, la gran Mercè Rodoreda. Però la combinació dona-llengua castellana se'm resistia. Ja volia renunciar i dir-li a la Laura que ho sentia molt, però que no era la persona que estava buscant, fins que intentant convocar records d'adolescència relacionats amb els llibres, em va venir al cap molt naturalment la imatge de la biblioteca del meu pare. Allà hi havia llibres de pintura i de fotografia, que el meu pare col·leccionava perquè era molt aficionat a aquestes disciplines, però que a mi no m'interessaven gaire, la fotografia gens, i després la part literària on jo em sentia ben bé a casa. Hi havia molts exemplars de la col·lecció austral, amb aquell disseny tan poc atractiu, aquell paper fosc i aspre, aquell enquadernat que tendia a la desintegració prematura. I després la meva part favorita, la llarga estesa de lloms blau fosc de la col·lecció Àncora i Delfín de l'editorial Destino. Jo em penso que el meu pare devia tenir la col·lecció Àncora i Delfín completa, o quasi. Aquests llibres de tapa dura, enquadernats amb tela d'un blau fosc molt bonic, amb tots els Delibes, amb alguns Pla, Vicenç Vives i, esclar, els premis de Nadal que el meu pare seguia amb fidelitat. Doncs bé, dins de la secció dels Premis Nadal, a la meva memòria encara destaca de manera especial un llibre que, amb la seva màgia poderosa, amarga i truculenta, em va fascinar i em va produir una impressió fortíssima, una barreja d'admiració i d'horror. Nada, de Carmen Laforet.
el primer Premi Nadal, el del 1944, un llibre que jo devia llegir uns 20 anys més tard, als 64, als 14 anys més o menys. Però, esclar, una cosa és que nada m'impressionés molt i una altra de molt diferent és assegurar que aquell llibre influís a la meva carrera de novel·lista fins al punt de poder-ne parlar durant una hora, que és el que semblava demanar-me la Laura. Però com que jo tenia moltes ganes de participar en aquest cicle, se'm va acudir inventar-me una teoria més o menys freudiana, però perfectament inofensiva, segons la qual tots els llibres que ens han causat una impressió forta, que ens han sorprès o que ens han ensenyat alguna cosa, poden haver deixat en nosaltres alguna petja, alguna resta, que després potser apareix a la nostra obra sense que en siguem del tot conscients i al lloc on menys ens ho imaginem. I així vaig dir a la Laura que sí, que acceptava l'encàrrec i que la meva escriptora, dona en llengua castellana, seria Carmen Laforet i la seva extraordinària novel·la Nada, que així em veia obligat a rellegir, cosa que fet i fet em venia molt de gust. Dit això, i confessada aquesta petita trampa, vull afegir que durant els pròxims minuts parlaré en rigorosa primera persona, de mi i de les meves circumstàncies, de les meves experiències de lectura i d'escriptura. I si pensen que me n'haig d'excusar, ho faig el mateix, m'excuso d'una vegada i per totes. No tinc cap intenció de fer una anàlisi acadèmica de la novel·la, nada. Potser la podria fer, després de tot fa 40 anys que em dedico a ensenyar literatura i alguna cosa dec haver après a còpia d'ensenyar, però no penso que sigui ni el moment ni la cosa que s'espera de mi. Parlaré, doncs, de com vaig arribar a llegir Nada, per què em va captivar fins a tal punt quan era un adolescent, com m'ha tornat a impressionar en aquesta relectura actual, i mentrestant em permetré fer algunes consideracions, unes de més generals i unes altres de més individuals, que espero que els semblin interessants, sobre les novel·les en català i en castellà, escrites per homes o per dones, les meves i les dels altres. I per començar, permetin-me que torni a aquell escenari que evocava fa un moment, la biblioteca del meu pare, per retre-li un petit homenatge, i espero que m'entenguin, no es tracta de cap operació sentimental per part meva, cosa que seria perfectament justa, però potser no trobaria aquí el seu lloc més adequat, sinó perquè em sembla que el cas del meu pare no va ser en absolut excepcional. I ara m'interessa prendre'l com a exemple d'un sector de la població de Barcelona que em penso que va ser important en la configuració de la vida civil i cultural en uns anys molt difícils. Parlaré, doncs, de la biblioteca del meu pare en la mesura que s'assembla a moltes altres biblioteques de barcelonins i catalans que després d'haver lluitat al bando vencedor de la Guerra Civil van saber distanciar-se de la misèria cultural, de la barbàrie venjativa i de la corrupció generalitzada del règim franquista, i així van poder preparar-nos un espai de cultura mínimament habitable en el qual vam poder créixer intel·lectualment i moralment. El meu pare va néixer l'any 17 a Tortosa, però l'any 31 la família Tudó es va traslladar a Barcelona i quan va esclatar la Guerra Civil, a pesar de les seves maniobres, de vegades francament pintoresques, per evitar-ho, el meu pare va ser enviat al front amb l'exèrcit republicà, és clar. Un cop al front, ell i el seu germà gran es van passar de bando i el 26 de gener del 39, dia del seu aniversari, per cert, entrava a Barcelona amb les tropes dites nacionals. Però el meu pare no va ser mai feixista, ni abans ni després de la guerra. I si es va canviar de bando va ser perquè havia vist el que feien els anarquistes, els estalinistes i els seus còmplices a Barcelona i es pensava que potser, si guanyava Franco, les coses anirien una miqueta més bé per ell i per la seva família. Però, com moltes altres persones del seu perfil social i cultural, de seguida es va desenganyar i va haver de resignar-se a viure, a sobreviure, en una etapa que ja es veia que seria dura, però que ningú es podia imaginar que arribés a ser tan llarga. Doncs bé, per ell una de les coses que més el va ajudar a sobreviure intel·lectualment, a anar tirant sense deixar-se amargar la vida, esperant temps millors, va ser la cultura en general i més en concret i per ordre de preferència, la pintura, que ell practicava com a aficionat, la lectura, una activitat que l'apassionava i l'ocupava moltes hores cada dia, i la música.
Ja he dit que a la biblioteca de casa hi havia molts llibres, a més de les col·leccions Austral i del Àncora i Delfín, hi havia els premis salto una miqueta perquè em sembla que avui faig una miqueta llarg. A mi, naturalment, la selecció de llibres del meu pare, com que procedia del meu pare, quan era petit em semblava impecablement encertada i quan vaig ser més gran va passar a semblar-me lamentablement equivocada, perquè així és la vida. Però el gust del meu pare no devia ser tan dolent, perquè passats els anys, molts anys, la majoria dels llibres de la seva biblioteca continuen vigents i n'hi ha alguns que han tornat a l'actualitat després d'una mena de purgatori de l'oblit. I ara penso concretament en un autor que al meu pare li agradava molt i que durant molts anys va desaparèixer del mercat editorial i que ara ha ressorgit gloriosament. Em refereixo, potser ja ho han endevinat, a Stefan Zweig, però també es podria aplicar el mateix a Knut Hamsun o Jacob Wassermann. De vegades, mirant alguns títols del catàleg de Sirmio o de l'Acantilado, a les editorials en castellà de Jaume Vallcorba, tenia o tinc la sensació d'estar tornant a la biblioteca del meu pare i m'agrada pensar que finalment sí, que tenia bon gust literari. Així que jo vaig ser considerat capaç i vaig tenir-ne autorització, vaig començar a devorar els llibres de la biblioteca del meu pare, que ell m'anava subministrant amb molta precaució, seguint unes regles que jo desconeixia però que acatava sense replicar. En general vaig ser un nen més aviat obedient i formal. Quan acabava un llibre li demanava al meu pare que me'n subministrés un altre i ell repassava els prestatges, s'ho rumiava i finalment m'entregava un volum que jo rebia amb fervor i amb grans esperances. Entre els premis de Nadal que el meu pare m'anava subministrant, en recordo alguns que em van agradar especialment i que cito sense ordre cronològic: Siempre en capilla, de Lluïsa Forrellat, Premi Nadal 1953, que narra la lluita d'uns metges anglesos contra una malaltia que té un nom que em va quedar gravat i que em feia esgarrifar, la diftèria. El nom és espantós. Les figues hormigues, de Ramiro Pinilla, un títol també molt bonic, per cert, i per damunt de tot, és clar, una novel·la que ha passat a ocupar un lloc entre els clàssics, El Jarama, de Rafael Sánchez Erlosio, Premi Nadal 1955, que després jo estudiaria repetidament i minuciosament al batxillerat i a la universitat. També a la col·lecció Àncora i Delfín recordo una bona quantitat de novel·les de Delibes, del qual eren fans tots els lectors de casa, és a dir, el meu pare, la meva mare i jo, els altres no gaire, i que també va guanyar el Nadal al 47 amb La sombra del ciprés és alargada. I fixin-se en quina fortuna ha tingut aquesta expressió de que La sombra del ciprés és alargada. Els periodistes, alguns, no paren de trobar que les coses tenen la sombra alargada. Sí. És d'aquells encerts. Bé, també hi havia els volums de Pla, hi havia la famosíssima Notícia de Catalunya, en castellà, de Vicenç Vives, i ja molt més tard un parell de llibres d'un suposat lama tibetà i miraculós que van resultar ser una presa de pèl totalment fraudulenta. A més, és clar, hi havia dues novel·les magnífiques, escrites totes dues per dones, que totes dues es deien Carmen i que ara totes dues són mortes. Entre visillos, de Carmen Martín Gaite, Premi Nadal 1957, i Nada, de Carmen Laforet, que va guanyar la primera edició del Premi Nadal l'any 1944. La novel·la, escrita en castellà per una dona que avui suposarem que ha influït d'una manera particular a la meva producció novel·lística. I ara permeti'm una petita incursió en un terreny ja encara més rigorosament privat i els contaré una anècdota simpàtica, perquè és com si el destí hagués volgut premiar la fidelitat del meu pare als Premis Nadal i el seu creador i editor, i passats els anys, un germà meu es va casar amb una filla de l'editor de Destino, el senyor Josep Vergés. Així, els meus pares i els senyors Vergés es van convertir primer en consogres i després en molt bons amics, i durant uns quants anys els meus pares seien a la presidència dels sopars dels Premis Nadal i Pla, que en aquella època eren tot un esdeveniment social a Barcelona. I dit això, què vaig trobar, o què devia trobar jo en aquell primer Premi Nadal? Nada, en aquell primer
Nada perquè m'impressionés tant i perquè al cap de molts anys l'hagi escollit com a tema d'aquesta trobada. Doncs podria començar responent a aquesta pregunta amb 3 paraules que em permetran orientar la meva argumentació. Aquestes 3 paraules són el carrer Aribau. Trobar-me davant d'una novel·la revestida amb el prestigi del Premi Nadal i la col·lecció corresponent, que en comptes de passar a Londres al segle XIX o a Salamanca o als afores de Madrid o a l'estepa de Valladolid, tenia com a escenari el carrer Aribau, em va produir un gran efecte. Sobretot perquè jo em penso que Nada devia ser la primera novel·la que vaig llegir ambientada a Barcelona i a més en una zona de Barcelona que jo podia identificar perfectament als voltants de la plaça Universitat. Hi ha una escena de la novel·la que llegida ara m'ha semblat una gran troballa artística i narrativa per part de la Foret i que té com a escenari un lloc de Barcelona que a mi, d'adult, ha arribat a resultar-me enormement familiar, per no dir rutinari. Em refereixo a l'escena en què repetidament Andrea, la narradora i protagonista de Nada, s'imagina aixoplugar-se de la pluja i del mal temps arrimant-se a la tàpia de la universitat quan en realitat està totalment desprotegida. És una imatge novel·lesca magnífica, impressionant de bellesa plàstica i carregada de simbolisme i que té lloc en un punt de Barcelona, aquesta tàpia del jardí de la universitat, per on jo dec haver passat milers de vegades, si sumeu els meus anys d'estudiant i els de professor a la Facultat de Filologia. Tornant a la meva primera lectura de Nada, aclariré que per mi, que havia nascut a Sant Gervasi, on vivien els meus avis materns i m'havia criat a la Salut, l'Eixample de Barcelona exercia un encant particular, alhora familiar i estrany. M'abocava una xarxa inextricable de carrers tots bastant iguals i tots bastant tristos i grisos, on era fàcil desorientar-se i perdre's, i també una llista màgica de noms que la meva mare ens va ensenyar a recitar de petits i que encara tinc el costum de dir a la manera antiga, com ella, el carrer Urgell, el carrer Borrell, Claris, Làuria, no com això del comte Borrell i el comte Urgell, que sempre jo no sabia ni que fossin contes aquests senyors, el carrer Urgell i el carrer Borrell. Segurament el que més em va impressionar en aquella novel·la va ser veure per primera vegada la familiaritat barrejada inseparablement amb l'estranyesa, o encara més amb l'horror. Em sembla que aquest és una de les claus de la novel·la, almenys de la meva lectura de la novel·la. Veure representat l'horror més abismal i com pot evitar el cor de la familiaritat més quotidiana i com aquest horror es pot arrapar a les persones fins fer les persones insensibles i convertir l'horror en una mena de segona naturalesa. Saber que l'infern pot trobar-se al final d'una d'aquelles escales fosques de l'Eixample és una informació difícil de pair per un adolescent, però també molt valuosa i de grans conseqüències. Però, a més, per mi, l'Eixample, o els dos costats de l'Eixample, s'articulaven segons uns plans de sentit que podrien ben bé ser tema per un psicoanalista, perquè el fet és que la meva família, vull dir, la formada pels meus pares i els meus germans, es va formar de la unió de dues famílies procedents de les dues bandes de l'Eixample. Els Tudó vivien a la dreta de l'Eixample, a Còrsega, entre Bailèn i Passeig de Sant Joan, on encara viu una tia meva i on havien viscut els Castellet, i els Vila, la família de la meva mare, abans d'instal·lar-se a Sant Gervasi, poc després que naixés jo, havien viscut molts anys a l'esquerra de l'Eixample, al carrer Mallorca, prop del carrer Urgell, que és on va néixer la meva mare. Per acabar de perfilar aquesta topografia imaginària i familiar amb un toc lingüístic, afegiré que a la família Tudó s'hi parlava el català i a la família Vila el castellà. Així, els dos grups familiars configuraven també dos àmbits culturals fins a cert punt diferents. Jo associava a l'esquerra de l'Eixample amb la família materna i amb la llengua castellana i la dreta de l'Eixample amb la família paterna i la llengua catalana, que és la que al final es va parlar a casa meva. La diferència entre aquests dos grups no arribava a estar tan carregada de simbolismes com el Coté de Guermantes i el Coté de Chessuan, però en fi, mutatis mutandis s'hi semblava una mica. En tot cas, segons aquesta geografia urbana i familiar, Nada cauria totalment del Coté dels Vila, de la banda de la meva mare, en ple territori femení.
I no solament perquè en el meu imaginari infantil l'esquerra de l'Eixample fos el territori de la meva mare, sinó també perquè la novel·la està escrita en castellà, la llengua dels Vila, i, a més, perquè és una novel·la no solament escrita per una dona, sinó protagonitzada i narrada per una dona, i on els personatges femenins són més importants i estan més ben traçats, em sembla a mi, que els masculins. En definitiva, la novel·la de Carmen Laforet, a pesar de procedir de la biblioteca paterna i haver-me estat aconsellada i cedida pel meu pare, per mi quedava adscrita al costat matern de la meva família. I potser aquesta distribució de sentits va tenir alguna influència en la manera com vaig percebre, com vaig viure la lectura d'aquell relat espantós i fascinant. En tot cas, ja que estem en aquest terreny tan íntim, diré que jo, de petit, vaig ser un nen extraordinàriament emmarat, tot i que a l'edat en què vaig llegir nada, la meva relació amb la meva mare ja havia arribat a ser l'usual entre persones de la meva edat. I ara vull recordar que si demanava amb aquella passió al meu pare que em seleccionés una novel·la per llegir, era en part perquè jo també volia escriure novel·les, i ell ho sabia molt bé. Per tant, aquella dosificació i entrega ritual de llibres era, en primer lloc, una manera que tenia el meu pare de dir-me que ell em feia costat en el terreny que en aquells anys, i amb una paraula que sembla haver desaparegut del lèxic dels joves, se'n deia la meva vocació. En aquest cas, la meva vocació d'escriptor. I era també una manera pràctica de preparar-me per l'ofici de novel·lista, oferint-me el que ell considerava un repertori de bons exemples. Però no sé si a conseqüència d'aquells exemples que em proposava el meu pare o d'alguna disposició individual meva, el cas és que així que vaig començar a pensar seriosament en les novel·les que jo volia escriure, de seguida vaig saber amb tota certesa que eren novel·les en què, si no apareixia al carrer Aribau, hi apareixeria al carrer Muntaner o algun de semblant. Perquè un cop arribat a l'adolescència i a l'edat adulta, jo no he sigut mai més lector de llibres d'aventures, com quan era jovenet, com tothom, ni de ciència-ficció, ni de gèneres d'aquesta mena, sinó un partidari fervorós i un lector entusiasta del que, per abreujar, direm, el registre realista. I si com a lector sempre m'han agradat els llibres on predomina l'observació social i psicològica, és natural que com a autor també volgués explorar aquest territori. Però per escriure es necessita una llengua, i per parlar de la llengua amb la qual jo em proposava escriure, hem de tornar una vegada més a la biblioteca del meu pare. Potser s'han fixat que fins ara només he citat títols escrits en castellà. Això s'explica en part perquè estem parlant dels anys 60, és a dir, en ple franquisme. Però ho explica només en part, perquè d'altra banda tothom sap que a partir dels anys 50 i 60 ja es publicaven llibres en català. Sense anar més lluny, l'any 1962 es va crear l'edició 62, que a més resulta que la va crear un molt bon amic del meu pare, el senyor Josep Maria Castellet, la família del qual, com ja he dit, vivien al mateix replà que la família Tudó, al carrer Còrsega, uns al principal primera i ells al principal segona. Però el fet és que a casa no hi havia gaires llibres en català i sobretot que els llibres en català que hi havia no em servien o em pensava a mi que no em servien gaire per la meva carrera d'escriptor. Si no hi havia gaires llibres en català és perquè el meu pare era tortosí i sempre es va mirar el catalanisme, potser és perquè el meu pare era tortosí i es va mirar sempre el catalanisme amb una mica de recel. És veritat que va portar els seus fills, és a dir, nosaltres, els meus germans i a mi, a una escola bastant catalanista, que ens va subscriure al Cavall Fort i ens va apuntar als escoltes, però tant ell com la meva mare, que pertany a una família de parla castellana, sempre van considerar amb molt poc entusiasme, sinó amb certa desconfiança o recel, el fervor patriòtic que mostraven alguns amics seus, pares de companys meus de l'escola i del grup escolta. De vegades he pensat que aquell contacte primerenc amb el catalanisme, encara que m'arribés atenuat per l'ambient familiar, va provocar en mi l'efecte contrari del que es buscava. No ho sé. El que compta ara és que durant molts anys jo donava per descomptat que el dia que em posés a escriure ho faria en castellà. No va ser fins al cap de bastants anys, i en concret gràcies, entre altres raons, a les classes del professor Ricard Salvat, un altre tortosí, per cert, a la Facultat de Filologia, a primers dels anys 70, quan finalment vaig poder establir una relació una mica més sana i més positiva amb una llengua que, després de tot, era la que es parlava a casa meva.
El que va passar, sobretot, és que gràcies a Salvat vaig poder conèixer escriptors com ara els germans Ferrater, per exemple, que em van permetre mirar la literatura catalana amb una simpatia nova, o, diguem, que vaig poder deixar enrere la identificació entre la llengua catalana i la ideologia nacionalista, en versió pedagògico-escoltística. Però els Ferraters eren poetes, o eren sobretot poetes, i jo volia ser novel·lista. I de novel·les que em fessin ganes d'imitar i estiguessin escrites en català, no en coneixia cap. Dit d'una altra manera, per mi, la llengua de la novel·la que jo volia escriure, aquesta novel·la que parlaria de ciutats, de grups socials i de famílies, aquesta llengua continuava sent el castellà de la col·lecció Ancro i Delfín, o el castellà de les traduccions, perquè de novel·les estrangeres traduïdes al català, primer de tot, no n'hi havia gaires, i les que hi havia estaven escrites en una llengua que no m'inspirava cap simpatia. Si han llegit i recorden les traduccions de Folk i Camarasa, de Pedrolo, de Jordi Arbonès, de Joan Oliver, o inclús de Terenci Moix, ja entendran què vull dir. Aquell català encarcarat, estrafet i noucentista que a mi i a molts altres com jo ens incomodava bastant. No, definitivament aquella llengua no em servia pel meu projecte literari i en aquell moment jo no tenia altres models. Com anem de temps? És que no sé si... El cas és que al cap de molts anys, als anys 90, jo em vaig inventar una teoria per explicar l'estranya escassedat de novel·la realista que hi havia en català. I en un article evocava, d'una banda, la famosa conferència de Carles Riba titulada Una generació sense novel·la, de l'any 1925, i d'altra banda, un article també molt interessant de Gabriel Ferrater, publicat a Ínsula l'any 1953, titulat Madame se meurt, la senyora es mor, s'està morint, que es refereix a la literatura catalana. Aquesta Madame que se meurt, que es mor, és la literatura catalana. Amb quasi 30 anys de distància, tots dos poetes, invocant l'autoritat d'un altre poeta, Paul Valéry, advertien de l'estranya situació de la cultura catalana que comptava amb una poesia d'un nivell d'excel·lència altíssim, però que tenia una producció novel·lística bastant minsa. Així, el poeta de Reus arribava a afirmar en el seu article que, cito, la cultura catalana se muere de poesia. És a dir, i resumint molt, la novel·la en llengua catalana era escassa i evitava la referència a la realitat immediata, sobretot urbana, que en canvi sí que trobàvem en algunes novel·les escrites a Catalunya, però en castellà. Per exemple, i ara torno ja a la meva teoria, no als articles de Ferrater i Riba, trobàvem a les novel·les de Juan Marsé, d'Eduardo Mendoza, de Manuel Vázquez Montalbán o, molts anys abans, evidentment, de Carme Laforet. Doncs bé, segons aquella teoria meva, la culpa d'aquella absència d'autèntica novel·la, d'una novel·la que parlés del país tal com és i que ho fes en un català modern, la culpa la tenia ni més ni menys que el nacionalisme. Amb un to moderat, tot i que encara faltaven molts anys per l'explosió independentista del 2012 i les seves tensions, argumentava que com que el nacionalisme consistia a inventar-se una pàtria imaginària, homogènia, uniforme, inconsútil, per això mateix la literatura en català era incapaç de generar relats que parlessin de conflictes socials, que és precisament el mecanisme de la novel·la realista. Una vegada, Gabriel Ferrater va explicar això mateix dient que a Catalunya els conflictes interns tendien a percebre's com atacs externs. Potser per això, concloïa i explicitava jo, en aquesta teoria tan rara, els escriptors d'ideologia nacionalista, que són la gran majoria, eviten parlar de conflictes interns perquè serien interpretats com a agressions procedents d'un enemic exterior. Se m'hauria pogut replicar que hi havia algunes excepcions molt il·lustres que contradirien la meva tesi, sobretot Josep Pla i Terenci Moix, tots dos analistes lúcids de la realitat del país i tots dos molt crítics amb el relat nacionalista dominant, cada un a la seva manera, és clar. És veritat, i ho van pagar cada un també a la seva manera, però l'excel·lència literària de Pla és tan aclaparadora que la reticència mesquina d'alguns sectors nacionalistes va acabar rebotant contra ells en forma de descrèdit. I el cas de Terenci Moix és molt diferent. Suposo que ell es va defensar
aferrant-se molt sòlidament a l'establishment cultural espanyol i assegurant-se un èxit popular que, en certa manera, el salvaguardava. Sigui com sigui, bueno, aquesta també... M'ho salto o no m'ho salto? No, Vale, doncs vinga. Sigui com sigui, el cas Moix és molt particular, perquè combina una personalitat fortíssima, capaç de cantar-li les 40 al senyor Jordi Pujol, quan això era molt excepcional, potser només ho feien ell i l'Albert Boadella, però, per altra banda, la meva modesta opinió és que la mala relació que va mantenir Moix amb la llengua catalana, entre altres raons perquè anava mal aconsellat, penso jo, va tenir com a conseqüència, o una de les conseqüències, que fos molt fàcil desautoritzar-lo literàriament des d'aquest front que ell mateix designava amb el nom infamant de la cultureta. No sé si han notat que la meva relació amb el personatge i amb l'obra de Terenci Moix és molt ambivalent i polièdrica, però ara no és el moment de parlar-ne. Potser algun dia em decidiré a posar una mica de llum en aquesta foscor. Sigui com sigui, ara només vull dir molt clarament que El dia que va morir Marilyn és un llibre que va tenir una importància decisiva a la meva formació literària, en el sentit que aquesta novel·la va ser la primera que vaig llegir en català, deixem estar ara en quin català, on hi sortien gais i on hi sortia el carrer Aribau, per entendre, no sé si era el carrer Aribau o un altre, però hi sortia l'Eixample. Dit d'una altra manera, aquell llibre va ajudar-me molt a perfilar el que jo volia fer com a novel·lista. Però van passar els anys i la realitat va demostrar que la meva teoria sobre la incompatibilitat entre realisme literari i nacionalisme polític potser era enginyosa i versemblant, però no era certa, perquè van començar a aparèixer novel·listes en llengua catalana que parlaven del país i pretenien retratar i inclús criticaven frontalment alguns aspectes de la realitat social barcelonina o catalana i, d'altra banda, professaven un nacionalisme que, arribat el moment oportú, van manifestar-se en forma d'adhesió entusiasta al procés secessionista. L'exemple més vistós d'això que estic dient és el novel·lista badaloní en llengua catalana, Julià de Jòdar, que a la seva manera ha afrontat el repte de descriure alguns sectors de la societat catalana recent i alhora s'ha distingit per les seves opinions nacionalistes radicants, fins al punt de ser ara mateix diputat al Parlament de Catalunya per la CUP. I no és l'únic cas, en absolut. En els últims anys, les llistes d'escriptors favorables a la independència de Catalunya no han parat de créixer fins al punt de deixar-nos els altres, els que no som nacionalistes ni favorables a la secessió, en una posició molt minoritària. Però tal vegada les coses no són ben bé com les acabo de descriure. És a dir, que no és que la meva teoria al cap dels anys s'hagi revelat falsa. El que passa és que potser encara és massa aviat per establir un diagnòstic exacte sobre aquest tema tan complex i espinós. Penso que han de passar uns quants anys i es necessitaran estudis molt seriosos i sobretot tan imparcials com sigui possible per descriure amb precisió les complexes relacions que s'han establert entre la novel·la moderna en llengua catalana i la ideologia nacionalista, o, més àmpliament, entre la llengua catalana i les diverses ideologies i polítiques que l'han instrumentalitzat. Les tensions entre llengua i política són universals i els conflictes més o menys acusats segons els territoris, i si no, que ho preguntin els serbis, croats i bosnians. En el cas català, però, aquestes relacions són particularment enrevessades i això pels escriptors és molt empipador. Les coses són així perquè el català literari actual no procedeix d'una evolució natural de la llengua literària, més o menys controlada i vigilada per les acadèmies, però fins a cert punt autònoma, com passa a la majoria dels casos, sinó que és una creació relativament recent que va començar amb l'anomenada Renaixença, en ple romanticisme, i aquesta manipulació, encara en actiu, s'exerceix en molt bona mesura amb objectius polítics. Això, si em volen creure, és una autèntica llauna per un escriptor que té la pretensió de dialogar amb la realitat, que intenta dir algunes veritats sobre aquesta realitat social i que vol fer utilitzant una llengua que moltes vegades sembla haver estat manipulada justament per amagar, per maquillar, per disfressar la realitat en comptes de per fer-la parlar. La següent pregunta, lògicament, seria per què? Si d'una banda soc un ciutadà bilingüe i puc escriure en català
en castellà, amb certa solvència, i la prova és que escric les meves novel·les en català i en castellà, i tradueixo regularment el català i el castellà, i en general no em falten els encàrrecs, i d'altra banda percebo la meva relació amb la llengua catalana com una cosa tan problemàtica, aleshores, per què persisteixo a escriure en català? La resposta és complicada i incerta, però de moment jo diria intuïtivament, senzillament, que m'agrada escriure en català. Que m'agrada molt i malgrat tot, ni que sigui per fer la guitza. I com que aquest no és el tema d'aquesta xerrada, de moment ho deixarem aquí. El cas és que va ser en català que vaig publicar la meva primera novel·la l'any 91, seguida molt aviat per la versió castellana, feta per mi mateix, l'any 93. Aquesta novel·la es titulava en català Els plaers ficticis i en castellà, no sé per què, Placeres ficticios, sense article, i té com a escenari la població gironina de Camprodon. Potser algú pensarà que per un novel·lista que volia escriure sobre el carrer Aribau o sobre el carrer Muntaner, l'elecció de l'escenari és una mica curiosa, però no es pensin, no és tan estrany. A la novel·la, o almenys a la meva intenció o a la meva idea de la novel·la, Camprodon funciona com una miniatura, una versió reduïda de la gran ciutat, de Barcelona o de tota la societat catalana. En qualsevol cas, la majoria de personatges que apareixen a la novel·la són barcelonins, que estiuegen a Camprodon, són els famosos pijos, que segons va dir un crític, jo crec que molt encertadament, eren i són un tema tabú a la literatura contemporània en llengua catalana. Doncs bé, Els plaers ficticis, el protagonista és un barceloní de classe mitja que primer es mira aquest col·lectiu, els pijos, amb un cert interès antropològic, que ell pretén lliure de snobisme, i més tard es veu integrat en aquest grup fins al punt de perdre fins i tot aquelles referències sociològiques que suposava que justificava la seva curiositat. Per abreujar, una de les coses que jo pretenia amb aquesta novel·la, i parlant només des d'aquest punt de vista sociològic, era desmentir el conegut estereotip segons el qual la burgesia catalana és un cau d'hipocresia i corrupció amb el corol·lari obligat que les altres classes socials, la classe menestral i la classe obrera, evidentment la noblesa no entra en el còmput, serien un mirall de virtuts, d'honradesa i de sinceritat. La següent novel·la meva, El joc del mentider, ja estava ambientada quasi totalment a Barcelona i totes les altres també. Algunes d'aquestes novel·les, la majoria, tenen com a escenari no el carrer Aribau, per cert, sinó el que podríem dir el meu barri, perquè és el barri on vaig néixer, on visc i on he passat la major part de la meva vida, el barri de Sant Gervasi, que comença precisament on s'acaba el carrer Aribau. Doncs bé, perquè vegin com funcionen les coses en aquest país i en aquest terreny, una vegada, en una ressenya al diari Avui, algú criticava aquesta ubicació, la tria de Sant Gervasi i Sarrià com a escenari d'una novel·la meva, amb aquestes paraules que cito literalment. Aquest és un dels punts dèbils del text, perquè per la majoria de possibles lectors i lectores aquesta realitat no deixa de ser artificiosa i llunyana. O sigui que l'autora de la ressenya, perquè és una dona, no diré el nom però sé qui és, al meu barri, Sant Gervasi, li sembla artificiós i llunyà. Encara no he arribat a entendre què pot ser un barri artificiós ni des d'on em devia estar mirant aquella noia que trobava el meu barri tan llunyà. Doncs bé, potser ha arribat el moment de recordar que Andrea, la protagonista de Nada, també emprèn una exploració que és alhora geogràfica i moral pels barris de Barcelona. Baixa, com diem els barcelonins, baixa unes quantes vegades fins al barri Xino, on, curiosament, sentim les úniques paraules en llengua catalana que apareixen a la novel·la, i puja fins a la Bonanova, i totes les dues zones li procuren decepció i tristesa. En tot cas, no li procuren cap engany i desil·lusió que la puguin distreure de la tristesa que ja li havia provocat o procurat al carrer Aribau o que potser ja portava a dins quan va arribar a l'estació de França de Barcelona. És a dir, que en aquest terreny, com en molts altres, la Foret, d'una banda, converteix la ciutat en un personatge novel·lesc. Juga narrativament amb el que podríem dir la dimensió moral de la geografia urbana, però d'altra banda evita escrupolosament els estereotips més usuals quan es tracta de relacionar trets morals amb classes socials. Així, una de les coses que més m'agraden de Nada és que la mirada de la Foret és molt més lliure i neta de prejudicis
que la de molts novel·listes en llengua castellana i catalana, que quan s'han posat a descriure la dinàmica social de Barcelona han caigut estrepitosament en els tòpics, prejudicis i estereotips més flagrants. I ja em perdonaran i em comprendran si no dic noms. Francament, jo no sé si és influència, coincidència, convergència o què, però el fet és que fa uns mesos, quan vaig posar-me a rellegir Nada per preparar aquesta intervenció, vaig pensar que, efectivament, Carmen Laforet i aquest servidor de vostès, a l'hora de parlar de la realitat social d'aquest país i d'aquesta ciutat, compartim bastants punts de vista. En castellà o en català, amb ulls de dona o d'home, em penso que el diagnòstic és bastant coincident i vindria a dir que de bojos i de gent sana, de burros i d'intel·ligents, n'hi ha a tots els barris i a totes les classes socials, i que és tan absurd atribuir virtuts màgiques a la noblesa com confiar la salvació del món a la classe obrera. Res de gaire original, ben mirat, però això sí, ben mirat. I ara ja, i per anar acabant, em permetré indicar una altra coincidència important, no sé si entre Carmen Laforet i jo o entre Nada i algunes de les meves novel·les. Em refereixo a la fascinació per l'univers de la família o de les famílies. A Nada, la família que acull Andrea, amb els dos germans, l'àvia i la tia, la cunyada més o menys compartida, la criada i el gos, són, sens dubte, una de les troballes més notables de la novel·la, per no dir el pilar temàtic sobre el qual descansa la trama. Tota la resta, les reaccions d'Andrea davant d'aquell grup de xalabrats, el contrast entre aquesta família i la família d'Ena, que forma un contrapunt complex i encertadíssim, tot pivota al voltant de la família del carrer Aribau, que per cert no té nom o cognom si no em falla la memòria. El personatge d'Andrea es defineix, entre altres trets, per aquesta poderosa i curiosíssima fixació patològica que la té alhora horroritzada i fascinada per aquesta família de bojos que és i no és la seva família. No pot suportar-la i no pot fugir-ne. Li produeix rebuig i li desperta amor. Em sembla un dels encerts més importants d'aquesta novel·la i també un retrat amplificat de l'estranya relació que manté alhora units i distanciats els membres de qualsevol família o de la majoria de famílies. De fet, les relacions entre la novel·la i les famílies són tan antigues com la mateixa novel·la, perquè la novel·la va néixer amb la vocació de retratar i explicar la realitat humana i la realitat humana es vertebra al voltant de les relacions amoroses i familiars. Però, dins d'aquest calaix de sastre ple de joies meravelloses i de malsons tètrics que anomenem la novel·la realista, hi ha un subgènere que podríem titular de novel·les sobre famílies estranyes que descriu tot l'horror i tota la màgia que pot albergar aquesta institució tan criticada com ineludible, pel que sembla. Dickens, per exemple, és un mestre en el retrat de famílies excèntriques i també Chekhov i Dostoyevsky i més a prop nostre l'americà John Irving, un dels escriptors actuals que més m'interessen, o la imprescindible Mercè Rodoreda, naturalment. Una autèntica mestra en l'exploració dels horrors diversos que es coven a les famílies. Rodoreda, com Laforet, ens diuen que la família pot ser al mateix temps l'espai de la màxima toxicitat, una amenaça mortal per l'ànima, però també alhora l'últim refugi, l'única esperança de seguretat, real o il·lusòria, i sempre l'origen d'una fascinació indefugible. Arribats aquí, em penso que no seria honest per part meva no al·ludir a la meva última novel·la, l'últim mono, que no és únicament que tingui la família com un dels temes fonamentals, sinó que, a més, té un narrador que reflexiona una i altra vegada sobre la família i les famílies, i ho fa des d'una família tan estranya com la del pis del carrer Aribau, on va parar Andrea, no tan estranya com la del pis del carrer Aribau, on va parar Andrea, però amb una estranyesa bastant diferent. I que consti que l'analogia, si analogia hi ha, no és deliberada, perquè quan em va trucar la Laura Freixas per proposar-me participar en aquest cicle de conferències, el llibre ja estava acabadíssim. De fet, faltaven unes quantes setmanes perquè es sortís al carrer. De manera que, finalment, jo no sé si puc afirmar o no que Nada, l'obra mestra de Carmen Laforet, ha influït en la meva obra de novel·lista, si quan he escrit era una instància que es mantenia activa d'una manera o d'una altra, dictant en silenci temes i actituds al meu centre de decisions,
però el que em sembla que està clar i que he volgut explicar davant de tots vostès és que al final, entre aquella novel·la extraordinària sorgida de la biblioteca del meu pare i les meves, he pogut trobar-hi algunes afinitats, moltes més de les que jo mateix m'imaginava en un primer moment. I haver-ho comprovat i haver-ne parlat davant de tots vostès ha sigut una cosa molt interessant per mi i espero que també per tots vostès. Moltes gràcies. Molt bé, Lluís, moltes gràcies. Ens has parlat d'algunes coses que coneixem i en la qual crec que ens hem reconegut bastant molts dels que estem aquí, com el fet d'haver tingut una família bilingüe, haver-se format en una cultura francesada, o detalls com el cavall fort i els escoltes, que crec que molts compartim, i també ens has dit algunes coses noves i per mi sorprenents, com la teva interpretació de la manca d'una novel·la realista, o com el que dius de Carmen Laforet com algú que té una mirada molt més pura, més fresca, o sigui, menys tòpica que els autors d'aquí, o el que dius sobre les classes socials, que em sembla molt ben vist i que a més és un tema recurrent a la teva novel·lística. Ara obrirem el col·loqui, de manera que podeu preguntar, tenim encara una estona, no sé si hi ha un micro, Andreu, hi havia un micro? Sí. Doncs hi ha un senyor que ha demanat la paraula aquí. On? Aquí. Aquest senyor. En primer lugar, permítame que la felicite sinceramente por el artículo de hoy de La Vanguardia. Y recomendaría a todos que lo leyeran porque viene a demostrar, resumiendo en un refrán muy viejo, que una cosa es predicar y otra es dar trigo. Y esta es la situación actual. La felicito sinceramente. Gracias. Por otra parte, la novela Nada, que fue el primer premio Nadal que se instituyó, viene a describir una Barcelona sombría, pobre, triste, reprimida a más no poder por la dictadura, como es natural. Cosa que después revela también Ruiz Zafón en La sombra del viento. El mismo ambiente tenebroso, horizontes cerrados, y una vida, en fin, que yo la he vivido aunque era pequeño entonces, que ahora, los que ahora tanto se quejan de libertad y la piden, que los hubiera querido ver en aquellos tiempos de colas para comprar el pan, tranvías viejos y ruidosos, y punto en boca, sobre todo, porque España una. La novela Nada viene a ser una especie de crónica también, aparte del ambiente familiar, que todas las familias hay de todo, parecida en cierto modo a la colmena de José Cela, que también describe un ambiente en Madrid, un ambiente de pobreza, posguerra, miseria y represión sobre todo. Después vinieron las dos famosas, mucho más tarde, las dos famosas novelas de José María Gironella, La sombra de los cipreses creen en Dios y El millón de muertos. Debidamente peinadas por la censura, se publicaron y fueron una explicación, unas crónicas también de la guerra incivil. Vale, muchas gracias. Hay otra palabra pedida. Sí, bona nit. Lluís Maria, et felicito, has fet una exposició fantàstica i, a més, en fi, jo crec que la teva obra mereix un reconeixement que no té, perquè realment és interessantíssima. El mal francès és una novel·la que té un interès i un atreviment extraordinari, però t'agraeixo molt la defensa que has fet de Josep Vergés i de l'editorial Destino, perquè precisament en els últims anys ens trobem amb una campanya, diguem-ne, contra la figura de Vergés i de l'editorial Destino i de tot el que va suposar des del punt de vista cultural al llarg del franquisme, simplement pel fet que Destino no era ni una editorial ni una publicació periòdica en català,
que és completament injust, perquè tu has dit molt bé, o sigui, Vergés i Destino van crear un espai no només literari i cultural, sinó moral, on diverses generacions de catalans ens vam poder, diguem-ne, formar, no? I aleshores, des del punt de vista intel·lectual, jo he trobat això. Moltes gràcies, perquè crec que la figura de Vergés està absolutament malmesa per culpa del conflicte ideològic que estem vivint, que no ens permet reconèixer la importància, diguem-ne, del nostre passat d'una manera més justa. A veure, perdó, li podeu passar... Volies fer alguna pregunta, Anna? No. Sí. No, jo crec que malauradament el que va passar amb en Pla, vull dir que realment va estar molt denostat injustament, perquè és l'escriptor més gran en llengua catalana que tenim, jo crec que ara tot això està passant i en Vergés està, jo crec, molt reconegut. Precisament ara jo crec que no ho va estar, crec que també el propi Josep Pla va patir molt a Destino quan escrivia en castellà, vull dir, controlat per la Falange, no? Vull dir, allà tothom va patir molt, però que si algú és important la cultura catalana, castellana i de les edicions és Vergés. I jo crec que cada vegada més es reconeix la figura i cada vegada més es reconeix amb en Pla. Vull dir, jo crec que el pujolisme sortosament ha passat i que ara el procés independentista pot ser una cosa política i tot, però que la gent ha madurat i no... Més que res, el que ha passat és la norma, perquè va haver-hi un moment que el català s'havia de defensar i llavors estava pesadíssim. Però això també va passar a Grècia. A Grècia es va recuperar el grec que ja estava totalment envaït pel turc. I llavors aquell moment era tremendo, vull dir, el moment de recuperació del grec. Vull dir que no és l'única llengua que s'ha recuperat el català. Jo precisament he pensat, quan parlava el Lluís Maria, que tenia un català escaient totalment. Llavors penso, no entenc, sí que parles, només has dit una paraula que és pijo, però tot el de més ha sigut absolutament en català escaient, de forma que no sé si pots tenir molts problemes. El que passa que el català, jo també escric en català, no és una llengua trepitjada com és el castellà, i això ens costa. Quan tu poses una paraula, costa molt, no? Costa molt utilitzar aquella paraula que no està trepitjada com estan les paraules castellanes, i això costa. Però jo crec que, no sé, que des d'aquest punt de vista lingüístic la cosa s'està normalitzant i, a més, hem de fer perquè es normalitzi, hem de fer-ho. Vull dir, hem de fer per salvar l'estructura del català i no tant les paraules. A mi no em molesta que es digui pijo, a mi em molesta que es digui porto 3 setmanes esperant, perquè llevo 3 setmanes esperant és castellà. Això em molesta, però pijo no. Vull dir, claro, el que jo crec que s'ha de preservar és l'estructura llenguadoc que té el català. Les paraules no, a mi que hi hagin manlleus catalans del castellà, doncs ho trobo perfecte, no? No passa res, vull dir, és així, les llengües són una cosa viva. El que hem de fer per preservar és l'estructura. Moltes gràcies. Gràcies. Hi ha més paraules demanades? Si no n'hi ha més, jo et volia fer una última pregunta. Si algú en vol fer una altra, doncs deixem una més. M'ha interessat molt la teva teoria sobre... O sigui, m'ha interessat molt això que explicaves, que per tu l'interès d'anada era una novel·la que passava a la teva ciutat, perquè m'ha fet recordar que hi va haver una època a la literatura espanyola, però no sé si catalana, que va ser l'època després de la mort de Franco, on semblava que situar les novel·les a Espanya, en els llocs reals on vivíem, era una cosa, no sé, com paleta, i aleshores les novel·les es situaven a Oxford, com Todas las almas, o a Pequín, com Belvergín, o enlloc, jo crec que per reacció contra el que se'n deia la Berza.
I després, en canvi, això jo crec que justament a mesura que Espanya s'ha posat de moda i ha confiat en ella mateixa i s'ha tornat en un lloc cool, com diuen ara, es va tornar a situar les novel·les, com ara passa, a Barcelona o a Madrid. En català hi ha hagut alguna evolució semblant? En català jo aquella suposada teoria, aquell article que, no sé, fa molts anys que el vaig escriure, era la literatura en llengua catalana, la novel·la en llengua catalana evitava amb molta cura parlar de la realitat catalana, però no per qüestions polítiques, de la censura, no. Era perquè, jo què sé, per un altre, jo em deia que era per nacionalisme, per és igual, per la raó que fos, no? Doncs era més aviat novel·la històrica o novel·la o contes que passaven amb... Sí. I fins a cert punt, paradoxalment, jo penso que qui va trencar una miqueta això va ser Terenci Moix, amb les seves novel·les. El que passa que el català del Terenci Moix era terrible. Jo dic que la meva teoria és que estava mal aconsellat, això és un invent perquè no sé. En realitat, ell deia, és que jo no sé català, per favor, clar que sap català, el que passa és que ell es pensa que no sap català o es pensa que el seu català no era, o es pensava, pobre, que no era prou bo i que havia de fer cas del senyor Uribe, que era el que l'aconsellava i el que li deia el que era bo i el que era, i era el senyor Uribe el que no sabia. Si el Terenci Moix hagués tingut un altre, no sé, un altre conseller o no sé, una altra relació amb la llengua, hauria pogut ser un gran novel·lista en llengua catalana. Aquest és el tema, això que deia, la meva relació amb el Terenci Moix és molt estranya, però vull dir que sí, que la llengua, d'una banda hi havia la llengua del Pedrolo i d'aquesta gent, que era una cosa absolutament aspra i indigerible, i d'altra banda uns temes que eren de novel·la de gènere o que era... Perdó? Sí, el Jesús Moscada, però el Jesús Moscada parla d'un poble, molt bé, magníficament, parla d'un poble que a més se l'inventa una mica, però parla de, com se diu, el poble aquell que hi ha... De Camí. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies al Lluís, moltíssimes gràcies a tots vosaltres. No marxeu perquè ara prendrem una copa de cava i podrem demanar-li al Lluís que ens parli en petit comitè del Terenci Moix, que em sembla que en té moltes ganes. Gràcies.